Ja li convenia! Gente Bien és un sainet en un acte de Santiago Rusiñol. Aquest sainet es va representar l'any 1917 al Teatre Novedades de Barcelona. En aquesta obra els protagonistes principals són els comtes de Rierola. Els mèrits per haver obtingut aquest títol no els saben ni ells mateixos. Oi, molt fàcil. M'han fet conde. Ara no ho sé. S'especula que l'han aconseguit allotjant a una infanta durant un parell de dies a la seva torre, o per pertànyer a la important indústria del claudàtor. En tot cas, aquests burgesos són ara comtes i pensen exercir com a tals davant la burgesia catalana que desfilarà per casa per celebrar-ho. Els comtes decideixen que el nou títol i el rang de les noves amistats i coneguts exigeix, a més d'altres nous costums, que davant les visites i antigues amistats es parli sempre en castellà. Nada más. Masaje tentacular. Masaje rítmico. Masaje psicológico. Masaje al vientre y al estómago. Es tanta mi clientela que tengo que hacer el masaje por riguroso orden alfabético. Ah, y oh. Usted, doctor, es la gran ciencia. Tot plegat dona peu a que els actors es llueixin cada vegada que parlen en castellà, ja que ho fan amb un fort accent català, a més de deixar anar algunes catalanades. Així doncs, la lectura del text provoca que entre el públic assistent hi hagi rialles i diversió. El seu cabell amb aire xic, basco que tot, de l'anspiropus va escoltar la monyos d'un gran... Eres un fabricant de gafets i serrapollós. Ulleres! Ulleres!